Gràcies, alcalde. Aquesta setmana s'han fet públiques les propostes de Creu de Sant Jordi, en alguns casos no exemptes de polèmica. Però pel que fa als guardonats i guardonades de Lleida, volem aprofitar per felicitar-los personalment, els de les Terres de Lleida, el senyor Manel Roure, òptic optometrista de Mollerussa, a la senyora Mercè Ibarz, escriptora de La Franja, al geòleg nascut a Lleida, Josep Maria Mata, i a la cineasta Carla Simón, per posar en valor la tasca de la pagesia, que avui, malauradament, també ha estat protagonista del ple. I, evidentment, volem felicitar el Centre de Titelles de Lleida per la Creu de Sant Jordi i convidar a tothom a assistir-ne a la fira, que la setmana que ve tindrem la 36a edició. Alcalde, és el darrer ple. És el darrer ple abans de les festes de maig i l'any passat per aquestes dates ens va anunciar als diferents grups que els féssim arribar propostes de plaques i medalles a nivell de ciutat. Ens va dir que no ho faríem al mes de maig, sinó que ho faríem al mes de setembre en un acte solemne. I des d'Esquerra vam proposar-li la senyora Margarida Droguet, Pep Saula, Rosa Prats, agrupaments d'escoltes, el Club d'Escacs, la Cristalleria, Obrim Portes, el Banc de Sang, entre molts d'altres. El 7 de juliol, per sorpresa de tots, es van fer públics els noms i des d'aleshores crec que la lleialtat del nostre grup, quant al sentit del vot, ha estat total i absoluta. En aquest temps, la resta de polítiques d'honors i distincions no paren de créixer i molts d'ells també han rebut el nostre suport. El Premi a les Dones de l'Horta, el Premi al Talent Emprenedor avui mateix, el nou Premi al Talent Jove i fins i tot, malgrat la discrepància amb el tema de les pubilles i els hereus, també tenen el nostre suport amb un projecte de referents juvenils si el revisen. Sembla que volem premiar-ho tot, però que no ens sortim de reconèixer com toca a nivell de ciutat i com les normes diuen, amb els màxims honors i distincions, les distincions culturals, esportives, de la solidaritat, el mèrit científic i investigador de la ciutat. Tindrem plaques i medalles aquest 25, senyor alcalde? Gràcies, senyora Freixenet. S'ha de ser conseqüent, no? I una ciutat